La tesi parteix de dues idees claus. Per una banda, entenem el doctorat com un procés d'aprenentatge i de socialització dels estudiants de doctorat en la seva comunitat científica i en les pràctiques i les maneres de fer i de ser d'aquesta comunitat. I per l'altra, tenim l'escriptura com a eina fonamental per l'aprenentatge i per promoure aquests processos de socialització. Llavors, l'objectiu de la tesi és, des d'aquesta perspectiva teòrica, explorar el desenvolupament dels estudiants de doctorat al llarg de la trajectòria i, més concretament, els seus processos d'escriptura i com regulen aquests processos d'escriptura. Llavors, a partir d'aquest gran objectiu i d'una revisió prèvia de la literatura que vam fer sobre processos d'escriptura, vam definir el segon gran objectiu de la tesi, que és desenvolupar maneres i mètodes alternatius a l'entrevista més clàssica d'explorar tant el desenvolupament doctoral com els processos d'escriptura. Els resultats ens mostren, novament, corroboren la importància que té l'escriptura en la trajectòria dels estudiants de doctorat i també com les percepcions que ells tenen sobre l'escriptura medien tant la seva productivitat com el suport que ells perceben que reben de la comunitat de referència. Malauradament, també vam veure que els estudiants en general tenen poques oportunitats per escriure al llarg del doctorat i especialment per escriure amb algú que no sigui el seu director de tesi.